Robo Messi i Robo Puyol són els primers robots que trepitgen la gespa del Camp Nou i que fan una curiosa roda de premsa. El campus La Salle i Robotica.com han creat aquests robots inspirats en els jugadors del Barça. Competiran a la final internacional de futbol per a robots que se celebra a Corea els pròxims 7, 8 i 9 d'agost. I per què han triat aquests tricampions blaugranes? Ells ho tenen clar. Puyol realment perquè és molt customitzable i és un emblema per Catalunya i Messi perquè és el millor jugador del món. L'èxit del Barça arriba arreu del món i cada cop hi ha més seguidors al continent asiàtic. Home, i tant, una de les raons per les quals hem escollit el Barça és que coneixem que el Barça és un club conegut a nivell mundial i que arrossega passions a tot el món i particularment a Àsia. Si els robots són tan bons com els jugadors reals, de ben segur que triomfaran a la competició de futbol a Corea.